Un any més, el nucli de Mianigas va celebrar, coincidint amb el primer diumenge de setembre, la festa de Sant Llop, dedicada al seu patró. Ho va fer acompanyada d'un bon temps i amb una afluència de públic destacable, seguint amb la tendència experimentada des que fa uns anys els veïns i el projecte Sonora van unir esforços per potenciar una festa tradicional i donar-li la volta amb noves propostes. La veritat és que estem molt contents de l'assistència de públic dels últims anys de la festa. Des de fa això, uns quants anys vam decidir aglutinar totes les activitats al centre a dalt, aquí a l'església de Sant Romà de Mianigas, amb l'objectiu una mica d'això, de concentrar-ho i que tothom vingués en un dia a la festa amb activitats per tot tipus. És sobretot una festa petita i tradicional que està concebuda com un punt de trobada que sigui capaç d'atraure l'interès de gent de tota la comarca de diverses edats. Cada any els organitzadors introdueixen alguna novetat per fer més agradable i variada la jornada. Aquest diumenge, per exemple, la festa de Sant Llop va acollir per primera vegada un espectacle de dansa. Va anar a càrrec de la companyia Clàudia Gómez i Raquel Viñuales i es titulava Pilar de Dos. Més enllà de les activitats, també es milloren petits detalls per fer més confortable l'estada als visitants. Aquest any es va habilitar una nova zona de reunió i de trobada que l'organització anomena Chill Out. Per acabar aquest 2018 també s'ha potenciat el sorteig que es fa per recollir diners i on hi ha jocs, sopars i allotjaments en establiments de la comarca. En quant a les activitats en si, aquestes van començar amb un ofici solemne amb concert de la coral Les Estones a l'església de Sant Romà. Sortint de missa es va fer una audició de sardanes amb la cobla Bisbal Jove i un vermut per tothom. La tarda arrencava amb un clàssic, la quarta cronoescalada biciclista. També hi va haver espai per la relaxació amb una sessió de jocs de taula i un espectacle familiar d'il·lusionisme amb Pere Rafart. A banda de la dansa, la programació va incloure dues actuacions musicals, la d'Astrió i la de Joan Garriga i Madit Fahem.